Els actors de la companyia Les Antonietes rebien el públic amb un ponx de cava abans de començar l'espectacle. Una petita escena de relax en un balneari obre a Stockman, una adaptació lliure d'un enemic del poble, d'Henrik Ibsen. El doctor Stockman, director d'aquest centre de salut de gran èxit i germà de l'alcalde, descobreix que les seves aigües estan contaminades. Voleu saber què és aquest balneari tan esplèndid i tan recomanable i que ha costat tants diners? Ho voleu saber? Sí, clar, no ho voleu saber. Un femer. El nostre balneari? Us dic que tot el balneari és un sepulcre emblanquinat. Un perill gravíssim per la salut. Stockman proposa tancar-lo per fer les reformes pertinents, però aquesta decisió és contrària als interessos del poble i acabarà provocant una lluita de poders. Conec molt bé les nostres autoritats locals. La gent que mana no acostuma a acceptar fàcilment les propostes que no persegueixen els seus propis interessos. Per això considero que no estaria gens malament que els comerciants organitzéssim una petita manifestació.